Quan entrem a la icona assenyalat amb una lletra Y, buscant el full de monitoratge, apareix aquesta nova pantalla. La intel·ligència activa serà l'espai per on entrarem a l'ECAP. Estem davant d'un canvi de model importantíssim per a l'estació clínica. En la primera pestanya del full, Seguiment, ens apareixen totes les variables que tenim d'aquest pacient segons les seves condicions i problemes. És un full tridimensional, uneix les guies de pràctica clínica, les fulles de monitoratge clàssiques i les activitats pendents. En color blau lavanda, aquelles activitats que té pendent el pacient. Si té el signe més, és que aquesta variable té diferents valors, que és múltiple. L'última columna de l'esquerra recull l'últim valor i la data va canviant. Fixeu-vos que apareix l'última data. És el resum per no perdre'ns entre les columnes. Podem anotar resultats analítics externs fàcilment. No és estàtica, és dinàmica, s'adapta als escenaris de cada pacient. No és estàtica, és dinàmica, s'adapta als escenaris de cada pacient. Ens dona una visió clínica global del pacient. En definitiva, ens ajuda a la gestió clínica. A la pestanya de seguiment, l'ordre de les variables és el següent. Hàbits, exploracions físiques, valors analítics, proves complementàries, suport clínic, educació sanitària i altres. Podem filtrar.